Els jardins del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu han acollit una nova edició del Pessebre Vivent de Ciutat Cooperativa i Molinou. Aquesta iniciativa dels veïns i les veïnes d'aquest barri de Sant Boi arriba a la 6a edició, tot havent-se convertit en un esdeveniment adreçat a tota la ciutat. La Comissió de Festes de Ciutat Cooperativa, la Federació dels Garrofers i el Casal de Cooperativa i Molinou organitzen un pessebre vivent el cap de setmana anterior al Nadal. Any rere any el pessebre ha anat guanyant participants i ha esdevingut un èxit de visitants fins a convertir-se en una activitat consolidada y muy participativa. A ver, si hablamos de figurantes, que son personas voluntarias, que son todas, la mayoría son todas del barrio Cooperativa, hablamos de unas 75, 80 personas. Después, lo que son las personas de la comisión de fiesta, pasa exactamente lo mismo, todos somos voluntarios. Si hay que hacer la parte eléctrica, hay gente para hacerlo. Si estamos hablando de la parte de carpintería, también la hay. Si estamos hablando de la parte de diseño, como ejemplo, es un carro, un pozo o un puente, también lo hay. O sea, entre todos más o menos saben cómo manejarse, o sea, son manitas, ¿vale? I de lo que surja echamos para adelante i se hace. Entre garrofers portem els animals, fem gestions perquè vinguin per portar els burros, els cavalls i tot aquest tipus d'animals. Mira, alguns animals venen, perquè hi ha un cartell, però alguns venen de l'Escola Benviure, de l'Institut Rafael Casanova i de gent particular, gent de Gavà, gent d'aquí de Sant Boi, gent que s'ha deixat i ho porten com podem i és gent particular. El pessebre compta també amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música Blainet, el Parc Sanitari Sant Joan de Déu, l'Escola Benviure i l'IES Rafael Casanova, entre d'altres entitats. Moltes persones al títol particular o en representació d'entitats, comerços o centres educatius ajuden a fer els preparatius, muntant estructures, cantant nadales o presten els animals, que ambienten la celebració.